Els membres de l'associació Turciops han col·locat 6 hidròfons a la mà de Cabrera i durant 2 anys han enregistrat i analitzat més de 213.000 arxius d'àudio per investigar els dofins mulars. Ara saben que més de la meitat dels xiulets d'un dofí són de repetició de la seva firma. És un xiulo que té un contorn característic que se manté estable durant molt d'anys i que representa entre el 50 i el 90% dels xiulos que fa un individu. Què significa això? Que ens permet identificar l'animal per el seu, entre cometes, nom, per saber en qui estan, el que fan és repetir el seu nom constantment. I gràcies al xiulet firma han identificat 82 dofins a Cabrera en els darrers 2 anys. Prop de 60 els han cantat almenys un parell de vegades i han descobert que hi ha una dotzena de dofins residents al parc. I tenim 2 individus que han estat presents tot l'any a les aigües de Cabrera. Això és una informació molt important, és a dir, que Cabrera té com a mínim un nombre de dofins que empleen les aigües del parc pràcticament tot el temps. Serien els residents de Cabrera. La investigació de Turciops, impulsada per Mallorca Preservation, ha permès saber que el nivell actual de renou submarí al parc és la meitat que a altres indrets i no destorba els animals. També que no hi ha mescla en la subpoblació de dofins.